Hola, sóc la Lara Esquain. Llegiré el Salm 147. Al·leluia! Perquè és bo de cantar lloances al nostre Déu, perquè la lloança és agradable i escaient. Javé edifica Jerusalem, aplega els dispersats d'Israel, guareix els contrits de cor i envena llurs ferides. Ell compta el nombre dels estels, els crida tots ells pels noms. Gran és el nostre Senyor i molt fort, i la seva intel·ligència és infinita. Javé manté els afligits, abaixa els malvats fins a terra. Canteu a Javé amb acció de gràcies, canteu lloances al nostre Déu amb la cítara. Ell és qui cobreix els cels amb núvols, el qui proveeix pluja per a la terra, el qui fa créixer l'herba sobre les muntanyes, el qui dona el seu aliment al bestiar i als corbs petits quan grallen. No es complau en la força del cavall, no li plauen les cames de l'home. Javé afavoreix els qui el temen, els qui esperen en la seva misericòrdia. Enalteix Javé, Jerusalem, lloa el teu Déu, Sió, perquè ell ha enfortit les barres dels teus portals, ha beneït els teus fills dins teu. Manté la pau a les teves fronteres, et satisfà amb blat escollit. Envia la seva ordre a la terra. La seva paraula corre molt de pressa. Ell dona la neu com la llana, escampa el gebre com la cendra, escampa el seu gel com engrunes de pa. Qui es pot estar davant del seu fred? Ell envia la seva paraula i els fon. Fa bufar el seu vent. Les aigües brollen. Ell declara la seva paraula a Jacob, els seus estatuts i els seus judicis a Israel. No ha tractat així cap altra nació, i no han conegut els seus judicis. Al·leluia!